aventures, senyores. Farem l'excursió de... l'ermita. De Betlem. 50 minuts. Aquí veus. 50 minutets. I saps per què, Toni? Perquè eres muy feo! Hope when you take that jump, you don't feel the fall. Hope when the water Aquesta gent va a fondo, jo no puc seguir perdut. Hope when the crowd screams out, you're screaming your name. Hope if everybody runs. Ja va, sí. I això? Tu, perquè ja saps, però és una... Una... Ojo, tio. Hòstia, collons! Et separa del torneig. I això, eh? Mira, ja vaig dir. Sí, que ja venen, Alça. Mira, ja baix, tu. Tu saps per què valen així? Tu saps. Perquè eres muy feo! To stay. Hope that you fall in love and it hurts so bad. Hey. The only way you can know, you give it all you had. And I hope that you don't suffer, but take the pain. Hope when the moment comes, Espectacular. you'll say, I did it all. I did it all. Farem una berenada, tu. Abans abraçada ja he dit Antoni. I ara van a beure aigua de... Segurament si en Mati se cura d'una vegada. De la mare de Déu, menys si s'arrolla de mati i s'atura una vellada. Si en Mati se cura d'una vegada perquè és grau del seu, Però bueno, res, hem arribat, queda 5 minuts per arribar a l'ermita i ho tenim allà davant. I estem a tope. Hem començat el 2007 a tope. Eso. I no vull... And when that sun goes down, hope you raise your cup. Oh, I wish that I could witness all your joy and all your pain. But until my moment comes, I did it all. I did it all. I owned every second that this world could give. I saw so many places, the things that I did. And with every broken bone, I swear I lived. I swear I lived. Every broken bone, I swear I did it all. Ole.
Cuidado, tu. ¡Ah! ¡Jo puta, tío! M'ha rebentat el peu. ¡Ah! Dios, m'ha llegit la pedra damunt el peu, tio. És que és el més collant aquí en món, tio. Si es se movien, això ja es peu. Puta beneit, tio. És que cago en d'ell. M'ha trobat la sabata i has dit. Hombre, el meu dit no està massa bé. Cago en d'ell.